Al personatge d'Anthony Hopkins a El silencio de los corderos li encanta la carn humana, però la inspiració per aquest psicòpata no ve d'un caníbal, sinó d'un dentista. No un en concret, més aviat de tots els dentistes del món. L'actor va convèncer el director Jonathan Demme i el dissenyador de vestuari Colin Atwood de vestir a Lecter de blanc en comptes de taronja. La idea li va arribar per la seva por als dentistes. El silencio de los corderos és l'única pel·lícula de terror amb l'Oscar a millor pel·lícula. La filla adoptada d'Isabel mor en un tràgic accident. Un any després, i encara commocionada per l'experiència, Isabel torna a l'orfenat vietnamita amb l'esperança de tornar a connectar emocionalment amb la seva filla a través de la seva terra natal. Immersa i aclaparada, Isabel inesperadament es troba amb la mare biològica de la seva filla i juntes busquen la manera de seguir endavant. La pel·lícula es relleix per la col·lisió de dos mons, a priori oposats. Per una banda, en 1990, una mare jove vietnamita dona llum a una nena a la qual es veu obligada a desemparar en un orfenat per ordre de l'àvia de la petita. Un any després, la nena serà adoptada per una parella del Canadà. Tiene gracia, esto me recuerda a mi tierra. No sabía que había una... Per altra banda, el 2008, a causa de la defunció de la jove, la mare adoptiva emprèn un viatge espiritual a la terra natal de la seva filla per connectar amb la seva ànima i donar-li la notícia a la mare biològica. Les dues dones creen un llaç de confiança i intimitat que mantenen durant tot el metratge i, sens dubte, captivaran el sentiment del públic. Tot i la convencionalitat del film, la visualitat i el detallisme ens porten en un viatge oníric pel Vietnam més rural. És segurament aquesta travessia al cor del Vietnam i la seqüència confessional el millor de la cinta, però, precisament, el film s'encalla en els camins de la previsibilitat. La pel·lícula fou candidata als Oscars com a millor pel·lícula internacional per Canadà.